Soc assessora en producció integrada de la Federació d'ADB Selmarc i estem aquí a les finques d'en Marc Pi, a Santa Susanna, i el que us vinc a explicar és una pràctica sostenible que es fa pel control de plagues, que és l'alliberació d'uns insectes, d'aquests que tenim aquí, pel control de diferents plagues, en aquest cas de la tomaquera. Es tracta del Macrolophus pygmeus i el que fem és alliberar-lo en moments primerencs del cultiu perquè s'alimenti de la mosca blanca, dels trips i dels ous de la tuta absoluta, que és una plaga molt nociva pel cultiu de la tomaquera. I assessoro en producció integrada per fomentar el control biològic de plagues perquè és una molt bona eina de control tant pel present com pel futur.